Guillem Savall i David Coromines, dos dels 6 fitxatges que ha fet fins ara el Terrassa, estan cridats a tenir un paper protagonista aquesta temporada a la defensa i a la davantera vermella, respectivament. L'exjugador de l'Hospitalet, que ve a cobrir el forat que ha deixat a Mantini, vol seguir aprenent ara de l'estil de joc de Cristian García. És una de les claus del perquè estigui aquí. Veig que la filosofia està clara, veig que el míster i el segon també ho tenen molt clar. L'any passat ja els vaig sofrir i vaig veure com jugaven, com van arribar a play-off, quan, entre comillas, no eren els dels grans i van arribar potser els que més lluny, amb Sant Andreu, a part d'Espanyol B. Jo vull aportar el millor de mi, la meva millor versió, si pot ser, i sobretot vinc amb tota la humilitat del món i aprendre. I ja et dic, ajudar en tot el que pugui, en defensa, en atac crec que el míster i el Ramon trauran suc i m'exprimiran perquè millori molt. I ja et dic, la millor versió de mi, és el meu objectiu aquest any. Però si hi ha una demarcació que el Terrassa ha reforçat considerablement, aquesta és la davantera, després de la falta de gol en alguns partits de la temporada passada. Els fitxatges de Toledo, Òscar Imaz, Cesc Clotet, Sergi Arranz i Coro han de potenciar la faceta realitzadora de l'equip. Coro és, sens dubte, la incorporació més mediàtica. Amb una dilatada trajectòria a segona B, l'exjugador del Peralada no tem la competència ni la nova categoria. Pressió no en tinc. Sóc un jugador que porta molts anys ja jugant, sé que hi haurà competència com a tots els equips, sé que s'està confeccionant una bona plantilla, això puja més el nivell, sé que hauré d'estar a un bon nivell per jugar i això ho assumeixo. Ho he fet altres vegades a la meva vida, sí que és veritat que durant 12 anys he estat a segona B, però he anat alternant anys baixant, com per exemple fa dos al Peralada. No és un pas enrere per mi, crec en aquest projecte, crec en el club, crec en el míster i crec en les idees de joc que es desenvoluparan aquí. Per tant, he vingut a disfrutar, a sumar i a intentar posar el Terrassa doncs, el més amunt possible. La competència a la davantera podria incrementar-se si acaba arribant un nou davanter centre per cobrir la marxa de David Toro.